soc Teresa Ciges i aquest és el meu canal de YouTube sobre comunicació política. Abans de començar vull agrair-vos l'acollida que va tenir el primer vídeo i els missatges que em vau fer arribar i els suggeriments fins i tot. Avui parlem de la imatge que transmeten o que han transmet els líders durant la crisi de la Covid. Comencem. Muchas tardes y buenas gracias. Bromes a banda, en esta situació excepcional, Rajoy no ha sigut l'únic que s'ha saltat el confinament. Tenim el cas de l'exalcalde de Badalona, que es va saltar el confinament i a més va ser pillat conduint ebri, fet que va haver de dimitir. També tenim el cas de l'alcalde de Vilafranca de Bonany, que va ser pillat amb un grup d'amics en una casa, o el de l'alcaldessa de Massalavés, que va ser gravada ballant enmig del carrer amb la resta de veïns. Per sort, això únicament han sigut casos comptats, excepcionals, i no ha estat de la tònica general. Quins han sigut els líders que millor han comunicat en aquesta crisi? He parlat amb alguns experts en comunicació política que treballen en diferents àmbits i m'han dit això. Una de les líders que considero que està gestionant millor la comunicació durant aquesta crisi causada per la Covid-19 és Angela Merkel. La cancellera alemanya s'ha sabut guanyar la confiança dels ciutadans mostrant claredat, seguretat i proximitat. Una de les líders socials que millor ha comunicat durant la crisi del Covid-19 ha estat l'activista climàtica Greta Thunberg. Ella ha entès quin era el seu lloc, ha deixat espai en la gestió de la crisi del present per poder tenir un futur pel qual lluitar, ha promogut una nova oferta d'acció al moviment Fridays for Future a través dels Digital Strikes i ha donat una lliçó als líders mundials. Davant d'una crisi, canvies el teu comportament i t'adaptes pel bé de la societat. Un dels líders que millor ha gestionat la crisi de la Covid-19 crec que ha sigut Ximo Puig per la seva independència, per la seva determinació i també perquè ha demostrat que no fan falta grans fotos per a fer una magnífica gestió. M'agradaria destacar el paper d'en Joan Guix, el secretari general de Salut Pública de la Generalitat. Crec que és interessant el seu perfil perquè al ser un perfil polític però alhora un perfil tècnic ha sapigut en molts moments molt complicats d'aquesta crisi sanitària traduir al llenguatge normal de la gent corrent moltes coses que si no sabríem entendre i és una cosa que sovint oblidem. El que més m'agrada és que cadascú d'ells posa el focus en un àmbit diferent i ens ofereixen una perspectiva molt més ampla de tot allò. Què hauria de tenir en compte un polític i el seu equip per fer una bona comunicació en temps de Covid? En primer lloc, el temps. El temps és fonamental. En l'època de la immediatesa resten molt les rodes de premsa eternes. En segon lloc, la simplicitat dels conceptes. Tractar de simplificar-los sense infantilitzar-los. Oblidar-nos de la política ficció i tractar de fer pedagogia, que tothom el pugui entendre. En tercer lloc, els canals. Hem de tenir en compte que cada vegada més la ciutadania ens informem a través del mòbil. Per tant, hem d'adaptar els missatges i la tipologia dels continguts. En quart lloc, hem d'anar en compte amb la generació d'expectatives. En un moment en el que tothom volem eixir de casa, reunir-nos amb els amics o familiars, els governs han d'anar molt en compte amb això, amb la falsa generació d'expectatives. I en cinquè lloc està l'escolta activa, escoltar què és el que preocupa als veïns i veïnes, als ciutadans. A través de les xarxes és molt fàcil monitoritzar i tenir quines són les principals preocupacions de la gent. Sobre com s'ha d'abordar la comunicació en aquesta crisi, hi ha diversos autors que han escrit. Jo us recomano dos articles, un d'Irene Bajo i un altre de David Redolí, que us el deixo aquí baix en la descripció i que aborden molt bé aquest tema. Com veiem, la comunicació a través de les imatges no sols la fa servir l'alta política, sinó que tots, absolutament tots, la fan servir. Ara bé, s'aprecien diferències d'ús. De les grans imatges d'Almeida a les poques d'Ada Colau o Ximo Puig. De la imatge institucional de Francina Armengol a la imatge més comuna d'Alejandra Ferrer.
o de la imatge de l'alcalde d'Alberic repartint ell mateix les mascaretes a la imatge impol·luta de l'alcaldessa de Gandia al seu despatx. Hem de tenir clar que tot comunica. I ara vull saber la vostra opinió. A l'Instagram personal d'un polític, què preferiu en aquesta situació de crisi? Més imatges, més fotografies de com s'implica o més informació, més contingut amb informació sobre la situació? Escriviu-me. Pel que fa al missatge, m'agradaria destacar a l'alcalde de Xàtiva que fa servir el passat, la història de la ciutat, com a metàfora per a fer front a la crisi. Veiem-lo. Xativins i xativines, avui vull llançar-vos un missatge de tranquil·litat. Aquesta ciutat, la ciutat de Xàtiva, ha superat situacions molt complicades. Inclús vam ser capaços en 1707 de superar l'incendi de la ciutat. I si algo ens demostra el comportament que hem tingut al llarg de la història és que hem sabut renaixer de les cendres. Per tant, la situació actual no va superar-nos, sinó que anem a superar-la junts entre nosaltres. I ara sí, arribats a aquest punt, us faig les recomanacions. En primer lloc, aquest llibre, La imagen del candidat en la era digital, de Nadia Bjornikov, que és molt interessant. Tracta més el tema de la imatge que no el del missatge, que també, i va molt lligat al tema que m'he estat parlant avui. Després, en segon lloc, un article, els de Birsan Polítics ens van demanar que per Twitter posaren cadascú una imatge política que ens havia impactat d'aquesta crisi. I ara les han recollit totes, n'hi ha moltíssimes, i és superinteressant, i les han recollit a la web. Així que us deixo, totes les recomanacions us les deixo baix. Després, en tercer lloc, un podcast de Raimon Sastre en el que parla sobre marca humana o marca personal, i desenvolupa tot això que també que m'he estat parlant avui i és molt adient el tema. I per últim, un vídeo de Gutiérrez Rubí en el que ens ve a explicar com hauria de ser una bona comunicació en època de pandèmia, de crisi. Així que us ho deixo tot així baix. I ara sí que sí, arribem al final. Espero que us hagi agradat i moltes gràcies per arribar fins ací. Ens llegim, totes les suggerències, propostes, missatges, me les feu arribar, que jo els agraïsc moltíssim. I fins al proper programa.